Aquesta és la primera edició del Festival de l'Economia Solidària i estrenem format i estrenem espai, que és l'estació, el parc de l'Estació del Nord de Barcelona. Llavors, un espai que té un recorregut molt senzill, molt fàcil, en el que des de qualsevol punt estàs veient tot el que està passant. Presentem aquest format amb l'objectiu, doncs, de trencar barreres, d'arribar a nous públics i de presentar l'economia solidària d'una manera que sigui accessible, que sigui entenedora, que sigui fins i tot lúdica, entretinguda. I això és el que intentem fer, doncs, a través de jocs, activitats, les exposicions amb interactius, el videojoc, doncs, fer arribar aquests missatges, aquests continguts, d'una manera que sigui fàcil, que sigui entenedora.